Ja veuràs que amb ella li ensenyava, li exagerava amb el cos, i el fet és que abans d'entrar a la curva, desplegar una miqueta, però quan ho facis no ho deixis caure el colze, perquè si un dia tens una necessitat de donar un contramanillar, el colze no et pot quedar aquí, té que quedar una mica aixecat. Per això el tema és fer això. Clar, hi ha moltes vegades que fem això. Exacte, però s'ha de fer una miqueta abans del tomb. D'aquesta manera el que fas és compaginar les càrregues de la moto amb les teves i és més fàcil conduir. Som-hi, doncs. Ara aneu davant. A veure què feu. Vale.